Ha fet la intersindical CSC, que és la convocant de la vaga general, avui 21 de febrer. Demano silenci. Sisplau, una mica de silenci, perquè jo no sé si podré cridar prou. Se sent o no se sent? No se sent res, eh? Ah, entesos. Sortim per cridar ben alt i ben fort que tots nosaltres, les dones i els homes de Catalunya, que lluitem dia a dia per la nostra dignitat com a treballadores i treballadors, no deixarem que destrueixin els nostres drets laborals, socials i les nostres ànsies de llibertat. De motius per mobilitzar-nos n'hi ha molts, però la raó que més ens hi empeny és tan simple com que ja n'estem fartes i farts i ens toca passar l'ofensiva. Ja n'hi ha prou de limitar-nos a un mer resistencialisme apàtic, basat en el pactisme social que, en el millor dels casos, aconsegueix ajornar la constant i creixent precarització de les nostres vides. I ara... És per això que... És per això que, des de la intersindical CSC, exigim per a tota la classe treballadora de Catalunya la derogació completa de la reforma laboral del PP, un salari mínim català de 1.200 euros mensuals, adaptant els sous al nivell real del cost de la vida. Pensions mínimes de 1.200 euros mensuals perquè tota la gent gran no es vegi abocada a la precarització en els seus anys de descans. Que l'Estat espanyol es faci càrrec dels augments salarials en els centres de treball, especial fruit de l'augment del salari mínim ja aprovat. La jornada laboral de 35 hores per començar a fer efectiu el repartiment del treball i la riquesa entre tota la societat. La plena igualtat de gènere i social en tots els centres de treball, sense excepcions, i la fi de la bretxa salarial. La recuperació de les lleis socials aprovades pel Parlament de Catalunya i aturades pel Tribunal Constitucional. Un servei públic de qualitat i amb condicions laborals dignes, recuperant el poder adquisitiu perdut durant l'etapa de retallades. Bé. Ara que fa 7 anys de l'aprovació de la reforma laboral del PP, que va resultar terriblement lesiva per a les treballadores i els treballadors, prenem els carrers i posem sobre avís als governs que no tolerarem mai més l'empobriment progressiu de les nostres llars. L'etapa de la resignació ha quedat enrere. Igualment, com a organització social compromesa amb els treballadors i les treballadores del nostre país, no podem deixar d'exigir també que deixin de jutjar-se, que deixi de jutjar-se el nostre poble per voler exercir la seva llibertat. Només acceptarem del Tribunal Suprem i dels aparells de l'Estat la immediata absolució de totes les persones imputades, empresonades i exiliades que han estat reprimides per exercir drets col·lectius que en són inalienables com una societat moderna que continuarem sent encara que ens vulguin ancorats al segle XIX. Volen que seguim agenollats i claudicants com a classe i paralitzats i servils com a poble. Però no els donarem aquest gust. Ens mantindrem tossudament alçats per construir el nostre futur com a classe treballadora digna en una Catalunya en la qual totes i tots assumim que sense drets no hi ha llibertats. Visca Catalunya! Visca! Visca la classe treballadora! Visca! I visca la República de la gent treballadora! Visca!
Independència! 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 Val, sisplau, una mica de silenci, que ara, si no, no se sent. Ara, des de l'Assemblea Nacional Catalana, us volíem dirigir unes paraules. Primer de tot, felicitar perquè avui hem tornat a sortir al carrer, hem tornat a omplir les places i a buidar els llocs de treball. Va. Seré breu perquè avui els protagonistes són la Intersindical, que ha buidat els llocs de treball, i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, que ha buidat instituts i universitats per treure la gent al carrer avui. Des de l'Assemblea, però, volem denunciar públicament l'actuació dels Mossos d'Esquadra aquest matí. Ha sigut una vaga general aquí a Reus molt tranquil·la i ells han hagut de buscar i amb secretes, amb policia infiltrada, identificar dos menors d'edat només per posar adhesius, quan a molts altres llocs del país, tres identificats, quan a molts altres llocs del país la vaga ha sigut molt més contundent. Denunciem que és un acte per posar por al nostre jovent. Seguirem al carrer i seguirem mobilitzats. Per això us animem a venir avui a Tarragona, a la plaça de la Font, a les 7, a la manifestació unitària de tot el camp. Com aixeques la veu, només que t'acosta. Això es bloqueja. Ja està, ja està. Això ho has de treure. No, això... De qui és això? Sí. No, tranquil. S'ha acabat. S'ha acabat, no? Sí. Sí, l'altra vegada s'ha acabat. No, però no. Què diuen? Amb aquest pacte s'ha acabat. Després de l'acte, tornem una altra vegada amb els segadors. Endavant. Catalunya triomfant. Tornarà. Libertad! Presos polítics! Libertad! Presos polítics!